Hola a tothom. Avui hem fet un cim que ens ha costat, però no per la seva alçada, sinó també perquè la ruta és llarga. Hem estat gairebé 3 hores i mitja de constant pujada. És un cim que es troba entre la Cellera de Ter i Osor i és un dels 100 cims emblemàtics de l'Institut Geològic i Cartogràfic de Catalunya. Es tracta del Puig de Sant Gregori, a l'ermita del mateix nom aquí mateix. Un cim prominent, però en el qual la visibilitat és absolutament nul·la, donat que està tot envoltat d'arbres de vegetació, i això que nosaltres estem dalt del vèrtex geodèsic. Aquí veieu com tothom està descansant després de tanta pujada, i en Bruce també està per aquí baix, que els hem pujat. Doncs és un vèrtex geodèsic pujat, aixecat en l'aire, i que ens permet aquests metres més, però la veritat és que no té cap tipus de visibilitat, tot i ser, com he dit, un vèrtex geodèsic i un punt d'aquests considerats com emblemàtics. El Puig de Sant Gregori.